sabiendo cuál es. Jo sé què modelo. Per què us ha servit a vosaltres aquest curs de lideratge? O us servirà? No sé. Sí, ens ha servit sobretot per conèixer altres punts de vista. Som un grup que som bastant heterogenis i conèixer l'àmbit on altres companys treballen a mi m'ha obert portes perquè tota la vida porto treballant a l'hospital i no sóc conscient dels problemes o dèficits que tenen altres companys que treballen en altres sectors. Sí, no? Com per fer aquest Tetris, no? O sigui, veure les diferents peces i arribes aquí el divendres, vens tota la setmana, no? Carregat, i arribes aquí és com que el puzzle s'alinea, no? Com aquest Tetris, perquè veus que la realitat de tots és molt similar, però a vegades ens falta aquest espai com per compartir-ho i per... Sí, pero ha sido una amiga muy acogedora y que ha permitido pues eso, que haya momentos de distensión, de bromas y contar anécdotas. Nos ha permitido interactuar bastante. ¿No? Era un espacio muy bonito. Sí. Esto Sí, también, eso yo creo que lo hemos hecho un poco todos, pero también los que han sabido, ¿no? Coordinar, que al final es un ejemplo de liderazgo. Es verdad, esto por los... Per mi ha sigut molt interessant les eines per relacionar-nos, per conèixer el company, per conèixer la realitat d'un hospital, de primària, com podem treballar junts, no sé. Com la visió que et dona del sistema sanitari en general, que no tenim el coneixement suficient, no? D'on venim, com estem i els problemes amb els que ens enfrontarem, no? El fet que siguem tots tan diferents i que coincidim de manera tan periòdica, jo crec que ha fet que hi ha com un lligam ara entre nosaltres, no? Que jo crec que duraran per sempre. És com retornar una mica a la universitat, no? A la facultat i trobar una altra... No? Això està molt bé, jo crec, aquesta part d'interacció entre diferents especialitats. I donar com visions diferents a lo que ens passa, com podem solucionar-ho, no? El que aprens dels companys, a part dels ponents i tot, no? Però això potser sí que és el més enriquidor. Jo m'ho he passat molt bé. Som d'especialitats o d'àmbits molt diferents entre nosaltres, però al final tots tenim els mateixos problemes. Vull dir, per mi ha sigut un grup molt maco, molt actiu. Tothom tenia ganes de compartir la seva experiència. I que tothom té ganes de fer les coses i la il·lusió de començar, perquè suposo que tots molt diferents, però tots com començant, no? Jo que vinc de fora, quina mandra anar a Barcelona. Però després, ara vinc supercontenta, vinga, va, avui toca. Como que cuando acaba esta sesión dices, ay, a ver la siguiente, ya con ilusión lo que va a venir. Yo creo que yo los voy a echar de menos. Sí, yo igual lo he pensado. Sí, de verdad. I és un luxe venir aquí. Jo vinc els divendres i és que per mi és un regal venir. Yo creo que esto quedará a futuro. Yo creo que pueden pasar 10 años y siempre pensarás, no, es que ella y yo coincidimos, ella y yo con un cariño diferente a cualquier otro tipo de curso. ¿no? Sí. I realment és que els ponents són tan bons. Coneixem molt bé tot el sistema, que ens han donat la seva experiència i això jo crec que és com molt motivador també. Que tots aprenguem, no? Que a vegades no és com de dalt cap a baix, sinó és com, no? Aquí estem tots d'igual. Que no han donat la classe magistral com a tal, sinó que l'experiència i els seus problemes i punts de vista. Sí. Recomanaria el programa, sobretot, per posar-te a l'altra banda, no? A la banda dels directius, no? De l'administració una miqueta, que s'ha de saber també dirigir des de l'altra banda. No? El sistema català és molt complex, totes les parts que estan implicades, llavors aquí t'han donat una visió que pots entendre perquè el gerent pren aquesta decisió, com a terra, a baix, com s'articulen amb els diferents sectors implicats. I sobretot també eines per després relacionar-te amb el teu equip propi, no? Entre el petit i el gros, no? La part del taller és molt divertida, La part experiencial, sí. És genial, pots discutir més i que veus que realment interrelacionar-te amb altres persones no és fàcil. És complicat. La vida és un lugar peligroso. El dia que ens van dir, va, tapeu-vos els ulls i ara feu cas amb aquesta persona, no? I totes sabeu els ulls i directament què s'ha de fer i cap on s'ha d'anar. Baixar escales, gravar al carrer, hi ha gent que va gravar al carrer. Un exercici, te'n recordes que tu eres la cap de servei? Per no oblidar-me, encara penso que era fatal que ho digui, però penso que tenia una part de raó. La barra que la teníem que baixar cap a baix i sempre pujava, sempre l'evitava, que deia jo, no? I sembla que
I realment és que no ens coordinàvem bé. I a més notaves que anava pujant i tu mirant, qui tira? I tothom, jo no. Bueno, que va haver-hi un grup genial, No me mires a mí. Sí, nosotros fuimos un grupo que no lo pudimos bajar, ¿no? Y además es lo que dices, que culpabilizábamos. A ver, ¿quién está empujando para arriba? Tú estás empujando. Aquesta formació fa molt d'èmfasi en aquesta part pràctica en la que després t'hi trobes i dius ¿y cómo hago en esto, no? I aquí et donen eines reals. Quan he valorat la meva trajectòria professional i ara crec que tinc més capacitat per identificar aquests trets en els companys i companyes de feina i que crec que em pot ajudar a anticipar-me als problemes. Sí, una mica d'empoderament, perquè hi ha coses, sobretot de les sessions de coaching i els role-playing, de veure que pots fer coses o que és més capaç de fer coses que tu creies que no. Jo crec que sobretot el que m'ha ajudat és a conèixer-me una mica més i a respectar-me també, a entendre bé que la feina que faig aporta un valor diferent al que potser fan la resta de companys. I això jo crec que a mi m'ha ajudat a millorar la meva autoestima a l'hora de treballar. Yo lo hacía así de manera automática, como he sido siempre, y ahora me siento mucho más segura a la hora de contestar y menos mal cuando tengo que decir que no. Molt tot, des de la part personal de cada una, crec jo, a la part de la feina que fas a l'equip, tot. Enriquidor. Aprenentatge. Varietat. Canvi. Compartir experiències. Creixement. Inspirador. Companyerisme. Creixement personal. Oportunitat. Enriquecedor. Aprendizaje. Trencar esquemes. Aprendre jugant. Potenciació. Rol. Creixement. Estratègia. Transformació. GPS. Pinzellades. Pràctic. Treball col·laboratiu. Muy bien, podríamos quedar ahí.